plats esforadents, els taps de suro, les closques, les trocetes de te i les restes de cafè. Adéu! Ara som el grup de paper i cartró i hem de reciclar el contenidor blau. Com per exemple, mocadors nets, capses de cartró, capses de sabates, tubs de paper de color i bosses de cartró. Què hem de llançar? Mocadors buits, envoltoris de plàstic i brics de llet. Adéu! Som el grup de envasos de plàstic i hem de reciclar en el contenidor groc. Per exemple, una bossa de plàstic, una ampolla de plàstic, la goma eva i una ampolla d'oli de moto. I aquesta ampolla no té de plàstic. Adéu! Som el grup del vidre i hem de reciclar el contenidor verd. Per exemple, Un pot de crema per la cara, un pot de maionesa, un pot de llenties, un pot de pebre. i un recipient per fòssil. Adéu! El grup de taüll i hem de reciclar el contenidor gris, paper de mocadors utilitzats, sabates utilitzades, samarretes, el llapis i la punta del llapis. Adéu!